Hola, nois i noies, benvinguts, benvingudes una vegada més aquí al videoblog. Aquesta setmana no hi ha vídeo. No hi ha vídeo perquè tinc pressa, estic llegint El guardián invisible de Dolores Redondo, que resulta que s'estrena aquest divendres, i volia acabar el llibre a temps per anar a veure la pel·lícula. I és una cosa una mica indescriptible el que m'està passant amb aquest llibre, perquè no m'agrada, però me l'estic llegint. Vaig per la pàgina 254, n'hi ha 339, i no paro de veure-li defectes cada dos per tres, però tot i això m'impulso mi mateix a acabar el llibre per això, per anar a veure la pel·lícula. I no és per culpa d'una campanya de màrqueting, perquè jo ni ho sabia que s'estrenava la pel·lícula fins fa, em sembla que menys d'una setmana, que la meva mare em va comentar que s'estrenava aquesta pel·lícula, que la produïa Antena 3, i que era d'una temàtica que tant a ella com a mi ens agrada, que resulta que és això de novel·la policíaca. I res, vaig buscar quatre pinzellades a què anava, vaig descobrir que era una trilogia protagonitzada per una agent que investiga casos per allà a Navarra, i vaig dir, bé, me llegiré a veure què tal. A més, deien que havia vengut més d'un milió de còpies, que era això, una trilogia molt d'èxit, i vaig dir, bé, fet aquí, té que estar bé perquè sembla que té bona publicitat, m'hi ficaré. I la veritat és que les 100 primeres pàgines se m'han fet un conyazo absolut, tot i que la trama està força bé, sembla força entretinguda. La veritat és que té molts aspectes a millorar. Per exemple, els diàlegs són completament impostats, no són gens creïbles, no estan vius, són simplement soliloquis, que una mica tracten d'imbècil com a lector, i la veritat és que els personatges tampoc hi ajuden gens, perquè el carisma que tenen és zero. A més, són personatges molt plans, els bons molt bons, els dolents molt dolents. El xicot d'Ian James és absolutament odiós, perquè és l'home perfecte de cap a peus. I la resta de personatges també és que tots són molt plans. A més, ella és una marisabidilla insuportable, que com que ha estudiat, ha fet un curset amb l'FBI, doncs sembla que, vamos, és genial. I és que tampoc li veuen la genialitat en cap moment. A més, les coses que diries és genial són una mica Deus Ex Machina, no sé, no tenen un sentit real. No és com Sherlock Holmes, que són impressionants les seves deduccions, però te n'adones que hi ha un fonament darrere. No, ella té idees brillants que surten del res i funcionen. Una altra cosa que sí que en canvi trobo que està força bé és potser l'ambientació, que està ambientada a Navarra, té un component màgic força important. Això també és una cosa que quan acabi el llibre acabaré de valorar, perquè una cosa és que li doni certa importància, i l'altra potser que t'hi centris tant, potser és aquest el toc innovador que diuen que té aquesta saga, i que jo potser tot just acabo de començar a vislumbrar. I la resta no m'acaba de funcionar. La curiositat que tinc ara, o sigui, el que m'impulsa a acabar el llibre, ja és primer que em costa molt deixar un llibre si ja el tinc una mica avançat. L'últim llibre que vaig tenir que deixar era, i em va saber greu, era Farrier i el ratonero gris, la primera obra, que sempre m'he sentit meravelles, i un cop hi vaig ficar se'm va fer un tostón, vamos, que no avançava ni a tiros, se'm feia molt dur, no connectava gens amb res del que passava, ni amb l'ambientació, ni amb els personatges, no sé, se'm feia molt estrany. Però en canvi aquest vaig començar, li vaig ficar ganes, per això, per l'estrena de la pel·lícula, i vaig apretar una mica el pas. I la il·lusió és aquesta, mira com traslladen això a la gran pantalla i si són capaços de millorar, que com que veig que els problemes són bastant evidents, crec que si han tingut una mica de cap seran capaços de millorar. Que per cert, com que ja anava per més de la meitat, vaig dir, hòstia, que tampoc m'emocioni llegir el llibre per després veure que les següents entregues són igual o pitjors. No, diuen que el segon torna, bueno, torna, puja realment el nivell, i el tercer torna a baixar. No sé, intentaré acabar-me el llibre això una mica ràpid, i quan pugui aniré a veure la pel·lícula.
i si em decepciona, doncs res. Mala sort, però bé, crec que és important que s'han de llegir llibres també que per buscar els efectes. O sigui, en un llibre has de buscar totes les virtuts que t'agraden i tots els efectes que et desagraden i preguntar-te sempre el per què. Per què les coses no funcionen i per què les coses realment funcionen. Si mai tens interès a escriure, és bo aprendre practicant i agafant exemples clars, pràctics. A més que s'ha d'apujar tota la literatura que sigui d'aquí, perquè crec que és important no només llegir bestsellers americans, que estan molt i molt bé, o clàssics anglesos, que també estan molt i molt bé, però hem de mirar com avança la narrativa al nostre país. Sí, perquè al cap i a la fi és un reflex del que estem vivint, sempre hi és, tot i que costa veure en el mateix moment, però en un futur diran, mira, aquesta novel·la tracta aquests temes, que és una bona dissecció el que passava en aquells moments. I total, que per tot això, aquesta setmana no hi ha vídeo, o sigui que em sap molt greu, la setmana que ve sí que hi haurà un vídeo, i res, fins la propera.